arribes aquí, en el meu cas particular, no, jo no puc parlar per de més, la situació molt personal, i clar, estàs una mica ofuscat per tot el que t'ha passat, tot el canvi que representa. Mai haguessis imaginat que haguessis tingut que anar acabant el menjador social, no? I tens una altra idea, potser, del que pot ser i tal. Quan hi entres, vas veient que no, que és diferent a la que tu pensaves, que està bé, bueno, en el cas meu, no? Que la gent que hi treballa és bona gent, que tenen... O sigui, t'hi trobes bé, no? I a part del menjar és la companyia, no? Pues tens un... el temps que estàs aquí, després... Ara amb la pandèmia, amb la Covid, ha canviat les coses, però abans ens quedàvem fins més tard, jugàvem al dòmino, partides de dòmino, rèiem, vull dir, tot s'ha estat bé aquí ara, clar, la pandèmia ha canviat una mica les coses,